La problemàtica de l'espai a algunes escoles és una de les qüestions que abordarà el Consell Escolar de Mallorca, un òrgan de consulta i participació amb vocació municipalista que se'l recuperà el 2016 i que des d'abril compta en Joan Xemina com a president. Jo crec que s'ha de fer un estudi, si pot ser el més ràpid possible. Sí que se n'han fet, però tornaria a fer feina i veure aquest mapa escolar que se necessita. Si és que un lloc necessita un centre nou, i aquí bon, també entra la administració local de poder, si hi ha solars que se puguin utilitzar per poder anar fent feina, etc etc. El centre públic de Porreres arrossega des de fa temps problemes d'espai. Fa obrir fa 15 anys, però ja ha quedat petit. Enguany afegirà dos mòduls més als 6 que ja té i no serà la darrera mesura provisional a l'espera d'una ampliació de centre. Sempre m'ho havíem hagut damunt uns 380 alumnes. Aquest curs passat m'ho vam anar a 450 i el curs que ve passarem a 500. Vull dir, l'augment és exponencial cada any. El transport és un altre dels problemes a solventar i on les administracions locals hi poden col·laborar. La família i l'alumnat tenen molt de problemes per poder anar en aquells centres que ells tenen de referència de secundari, però després han d'anar de batxiller a FP i tenen moltes carències. I aquí s'ha de fer molta feina en tema de transport escolar també.